Martorell serà seu de les proves d'accés a la universitat, concretament ho serà l'Institut Pompeu Fabra. Per una banda és un repte, perquè és un repte organitzatiu en un moment de l'any molt complicat per nosaltres, perquè estem organitzats el curs que ve, amb instruccions que a vegades no han sigut prou clares, i a més doncs, l'organització de totes aquestes proves. És un repte, per això que m'han fet molt a gust. Acollirà alumnes de... Tot l'alumnat de Martorell i el de Gelida per poder fer les proves d'accés a la universitat aquí. Nosaltres hem preparat les aules, vam comptar-les, hem adequat tots els espais i ho tirarem endavant. Examinar-se a casa no suposarà un avantatge extra? Avantatge des del punt de vista dels resultats dels exàmens, jo crec que no, perquè el professorat vigilant seran externs al centre i les proves d'accés a la universitat han sigut dissenyades amb algunes modificacions, com ja s'ha dit en els medis de comunicació. Per tant, des del punt de vista de la dificultat de l'examen, no crec que hi hagi cap avantatge en aquest sentit. L'avantatge és més emocional, podríem dir-ne, d'anar a un lloc conegut, potser de tenir menys nervis i de comoditat a l'hora del transport. Un institut que ja està, a falta d'algun detall, preparat per acollir els estudiants els propers dies 7, 8, 9 i 10 de juliol. L'entrada serà escalonada. Penjarem les llistes dels alumnes per grups alfabètics i els professors vigilants els aniran a buscar un a un i els pujaran a la classe d'una forma escalonada. L'entrada i la sortida tindrà dos llocs diferents i després dintre de les aules hauran de portar mascareta, hauran de fer l'examen amb mascareta, malauradament, però ha de ser així. Rentada de mans amb hidrogel o amb sabó a cada període d'examen, és a dir, a cada vegada que hi haurà canvi. I bé, i la distància de seguretat, doncs el metro i mig, dos metros que s'ha habilitat. Doncs, per... Enguany, amb un dia ampliat. Això ho ha decidit la Universitat Politècnica, juntament amb el Departament d'Educació, suposo, i d'Universitats, i se suposa que és per espaiar, no?, per espaiar la presencialitat dels alumnes en els centres. Unes portes, ara tancades, cobriran per dur a terme la prova que marcarà el futur universitari de molts alumnes.